hem acordat fer un ple extraordinari a continuació, per tant, un ple extraordinari inicial a Català, fruit dels atemptats de Cambrils i Barcelona. La Federació de Municipis i l'ACM han pactat una moció de suport i els ajuntaments catalans portem entre la setmana passada i aquesta a fer plans i farem un ple extraordinari. També vaig proposar a l'Ernest que aquest ple no cobrarà ningú les dietes que li pertocarien per fer-lo, per tant no es cobrarà cap dieta per als regidors que siguin beneficiaris. Primer de tot hauríem de votar a ratificar el ple extraordinari d'origen de la sessió, per tant passaríem a votació. Vot. I us llegiré la moció de rebuig dels atemptats terroristes de Barcelona i Cambrils i de reconeixement a les tasques realitzades pels cossos policials i d'emergència. Com sabeu, els atemptats terroristes comesos a Barcelona i Cambrils el 17 d'agost de 2017 van provocar la mort de 16 persones i més d'un centenar de ferits i van produir una sensació de por i alarma en la nostra societat. I també deixa constància de la relació col·lateral de Riudecanyes amb els fets de Cambrils i la presència, com sabeu, de membres de la cèl·lula jihadista a casa nostra. La règla d'eficient intervenció dels cossos de seguretat, Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana, agents de policies locals i dels serveis d'emergència mèdiques juntament amb els ciutadans anònims va ser cabdal per afrontar els primers moments i la posterior detenció i desarticulació dels terroristes causants de l'atac. Les mostres de solidaritat i condol van ser nombroses durant els següents dies, així com la indignació i el rebuig unànime a la violència defensada des de qualsevol idea o religió. Per tot això, l'Ajuntament de Riudecanyes proposa al ple de la Corporació l'adopció dels següents acords. Primer, expressar el rebuig contundent als atemptats terroristes perpetrats a les ciutats de Barcelona i de Cambrils i reivindicats posteriorment per l'Estat Islàmic. Segon, condemnar aquests atacs i qualsevol tipus de violència que propaguen l'odi i la rebel·lia arreu del món i a casa nostra. Tercer, donar el condol i el suport total a les víctimes i fets dels atemptats, les seves famílies i amics. Sempre estarem al costat de la convivència i la cohesió social. Quart, agrair i reconèixer la gran tasca realitzada per tots els cossos d'emergències, de seguretat, de prevenció i entitats ciutadanes que en moments de màxima atenció van saber complir amb la seva feina amb voluntat de servei. Al mateix temps, demanar que la policia dels Mossos d'Esquadra s'incorpori de forma immediata en les reunions dels grups de treball sobre la lluita antiterrorista liderats per l'Interpol per assegurar la més eficient coordinació entre totes les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Cinquè, deixar clar que aquests atacs contra la convivència no canviaran la voluntat de la nostra societat d'apostar per la llibertat, l'acollida i la tolerància, apostant pels valors que potencien el respecte a totes les formes de pensar, religions i cultures. I sisè, ratificar la voluntat dels governs locals de continuar treballant per la cohesió social de les nostres viles i ciutats. Només així avançarem cap a la convivència i la inclusió de la societat. Passem a la votació. Vots a favor. Gràcies. S'aprova. I s'haurà fer un minut de silenci en memòria de les víctimes dels atemptats de Barcelona. Gràcies, sisplau. Gràcies.